Ja està bé, el Consell el que ha de fer amb el tema del parany és complir les sentències de tots els tribunals, del Tribunal Superior de Justícia, del Tribunal Suprem i del Tribunal d'Estrasburg que declaren la seva il·legalitat. I ara també la resolució de la Comissió Europea que no dona llum verda al parany científic i han de deixar de buscar subterfugis per votar-se la legislació i no pot continuar el Consell sempre cedint a les pressions d'Apaval.